Schubilats prenien el protagonisme en l'última nit de les festes al parc. Una vegada més han estat ells els encarregats de tancar les festes i la vesprada començava amb una actuació teatral. El grup escènic de l'Associació de Pensionistes de Vilamarxant era el convidat, l'obra que presentaven de sacristà a torero. La història d'este rector que mira de reconvertir la seva vocació atreia els primers participants. I ja a les 9, un moment per omplir-se els voltanys del mercat per al gran acte de la nit, el sopar dels jubilats que cada any organitza l'Ajuntament. Centenars de persones començaven a replegar els seus entrepans i la beguda per a esta nit de germanor. A les taules tot a punt per a la cita, molta gent que donen al mercat la imatge de ple absolut. I és que el sopar dels jubilats és sempre un acte que té molt bona resposta. I sempre posem una gran afluència, que preparem unes activitats divertides. Esta esprada hem estat fent un teatre que els majors de la UDP de Vilamarxant s'han oferit, i l'agarrarem, i esta esprada està ja mirant-ho, i després també tenim unes exhibicions de baix, i bé, en fi, se fa tot perquè la gent major isca de casa, se divertisca i passi una vela agradable amb tots nosaltres. La nit és una oportunitat per sopar a la fresca amb els amics, alguns que es veuen sovint i altres que no tant, però sempre amb bona companyia. Son mi hermano y mi cuñada, y mi mujer y yo, y unos amigos. Y venimos todos los años. Y yo estoy esperando todo el año, porque así se enchuntem, somos una cuadrilla, todos chuns, lo menos son huit. Y molt bé, molt bé, molt bé. Sí. Mos ho donen tot, ma, tot bo i fet, jo dic al Mohamed. Hoy som reines por un día. Mi mujer, una amiga de mi mujer y tal, y unos amigos de aquí del pueblo, pues todos los reunimos juntos para cenar la noche esta, ¿eh? Y así por lo menos comentamos y charlamos. S'han juntat amb tots vells, els jubilats, i fan un sopar estupendo, perquè està boníssim això. I després no sé si faran un poquito de ball, de música i coses així, no? I se passa bomba. Esta nit se trobarem amb ells, estarem en el ball i disfrutarem un poquet, no?, de les festes, no? Per alguns, este sopar és molt especial. Vicenta i Lluís celebren així el seu aniversari de casats. Estem celebrant els 55 anys que se casarem. Ja es començarem ahir a celebrar-ho. I encara no hem acabat, ja veurem. Celebrem així el sopar, que mos han fet tan bo. Es tracta d'un dels actes més clàssics dins les festes del parc i també un dels més multitudinaris. Sopar en companyia d'amics s'agrada i esta nit s'han apuntat més de 700 persones. Un acte per disfrutar al voltant de la taula. I en acabar tots al parc per a la segona part de la vetllada, la nit es prepara carregada de festa. Però abans, com sempre, un homenatge a les persones amb més aniversaris celebrats. El primer per a la parella amb més anys de casats. Nieves i Ramon sumen 58 anys de matrimoni i l'alcalde i els regidors es donaven este ram de flors. L'home amb més aniversaris és Miguel Hernández, que ha complit 98 anys. També 98 anys tenia la més major de les assistents, Salvadora Gramuntell. L'Ajuntament va voler fer un homenatge també al president de l'Associació de Jubilats de la Pobla, Bricio, tant per l'organització de l'acte com per tots els anys dedicats a la Unió de Pensionistes. A partir d'ací, moment ja per disfrutar del ball. Si normalment es fa una exhibició de l'Escola de Gimnàstica Saludable, el calendari d'enguany no ho ha permès, però això no ha llevat que pogueren ensenyar a tots com de bé saben ballar.